Amb un disseny icònic impecable, d'estil italià i futurista, el Fiat 500e presumeix de ser l'urbà elèctric perfecte. Compacte, àgil, ràpid, pràctic i sostenible, aquest model electrificat que hem vingut a buscar a Italiclass pot aconseguir, segons versions en dues potències de 95 i 118 cavalls, entre 185 i 320 km d'autonomia en cicle combinat WLTP. Pot disposar d'una càrrega ràpida de 5 minuts per fer 50 km o el 80% en tan sols 35 minuts i conducció autònoma de nivell 2. Tot i aquest punt irreverent quant a disseny, la carrosseria segueix sent inconfusible i a la vegada ha crescut en tamany per guanyar habitabilitat, sent 6 centímetres, més llarg i ample. Les llums integrades a la carrosseria, el tirador electrònic per obrir les portes, el canvi de marxes automàtic amb botons a la consola central i les camaleòniques opcions de personalització són detalls que destaquen en aquest 500e. Quant a tecnologia de seguretat, destaca pel sistema de frenada d'emergència autònoma amb detecció de peatons i ciclistes, detector d'angle mort, avisor de sortida de carril i assistència de manteniment al mateix i sistema de detecció de cansament i reconeixement de senyals de trànsit. Al volant es nota que l'àmbit urbà és el seu hàbitat natural, amb una rapidesa de moviments absoluta, bona progressivitat i gran acceleració, i tot això amb un silenci absolut i amb zero emissions. A més, el lleuger augment de mides el fa una mica més estable i ferm en vies ràpides, i més si sumem el baix centre de gravetat que presenta gràcies a la col·locació de les bateries a la seva part inferior. Aquesta nova generació, la tercera ja del Fiat 500, atrau mirades d'enveja allà per on circules. Sorprèn per una àmplia personalització, per una dinàmica de conducció envejable, una lleugeresa i facilitat de moviment sensacional i un nivell de connectivitat realment bo gràcies al sistema Uconnect 5.